Vídeo número 24, punt lliscant. Part 1, eina punt lliscant. A GeoGebra, un punt lliscant és la representació gràfica d'un nombre o d'un angle lliure. Per activar el punt lliscant hem d'anar a aquest penúltim grup d'icones. Aquí el trobem. Cliquem aquí. Seleccionem l'opció punt lliscant i ara hem de clicar a qualsevol de la zona gràfica, que és on jo voldré inserir aquest punt lliscant, per exemple aquí. Se'ns obre un quadre de diàleg. Primer em pregunten el nom que jo li vull donar al punt lliscant. Per defecte el programa ens dona la lletra A. Jo aquí li posaré, per exemple, P. Vull que es tracti d'un nombre. Hi ha tres pestanyes. La pestanya interval, que ens indica quin valor mínim i màxim volem que tingui aquest nombre que jo associo al punt lliscant. Per exemple, que vagi valor mínim de -3 i màxim 4. I un increment de 0,1 unitat. 0,1 unitat. Segona pestanya, punt lliscant. Apareix la disposició. Pot ser que sigui horitzontal o bé vertical. Jo mantindré l'horitzontal. Pestanya animació. M'indica la velocitat que vull que es mogui el punt lliscant i la forma que repeteix. Hi ha 4 formes. Per defecte oscil·lant, és a dir, augmentant i disminuint. Opció únicament incrementant, és a dir, augmentant. Opció únicament decreixent, disminuint, o bé incrementant una sola vegada. Escollirem l'opció per defecte oscil·lant. Ok, acceptem. Ja tinc, per tant, aquí el nostre punt lliscant. Si el selecciono i moc aquest punt, veiem que arriba a un valor màxim de 4, mínim de -3, com podem comprovar també a la pista algebraica, i cada cop va variant únicament en 0,1 unitat. Vaig activar l'animació i veiem que té una animació oscil·lant, és a dir, augmentant i disminuint. Velocitat baixa, de 1 que hem posat nosaltres, per defecte, disposició horitzontal. Anem a pausar aquesta animació, amb aquesta icona. Entrem ara al menú de propietats, botó dret, i anem a canviar algunes característiques. Mantenim els valors màxims i mínims, mantenim l'interval, vario ara a orientació vertical, augmento la velocitat a 3, per exemple, i repetició únicament, per exemple, incrementant. El punt vaig a mantenir la seva mida, el color del punt li assigno un color, per exemple, vermell. El traç, la línia, vaig augmentar una miqueta la seva longitud, per exemple a 400, i el seu gruix, per exemple un gruix 8. El color de la línia, per exemple, li posem un color verd. Acceptem i tanquem. Com veiem ara, aquest punt lliscant surt fora de la pista gràfica, per tant el que hem de fer és seleccionar-lo i baixar-lo perquè sigui més visible. Veiem la línia de color verd, el punt de color vermell, la línia més llarga, i ara donem a l'animació a veure el resultat. Anem a animació, veiem que en aquest cas només els valors són incrementables, augmentant constantment amb major velocitat. Són els canvis que hem posat i que podem variar únicament entrant al menú propietats. Pausem ara l'animació i amb això queda més o menys establerts totes les opcions que podem tenir per dissenyar un punt lliscant.